pujar i baixar el més a pressa possible els cims més emblemàtics del planeta. Este és el nou repte de Kilian Jornet i avui parlarem amb ell perquè ens ho expliqui amb més detall. Però a més tindrem un programa d'allò més refrescant. Començarem fent un curset d'iniciació al descens de barrancs a la Serra dels Ports. Després canviarem l'aigua dolça per la salada per a fer surf a diversos llocs del món. Seguirem una altra vegada amb el neoprè per fer un dels barrancs més potents i aquàtics de la península, el del riu Challes, un barranc situat a la província de A Coruña i que desemboca en l'oceà Atlàntic. També ens ocuparem d'un dels esports més complets, el triatló. Sabeu quines són les principals recomanacions que cal tindre en compte en cas d'una tempesta? En uns moments, vos en donem unes quantes. Bé, hem arribat, estem al Clot de la Pega. Aquí és el lloc on ens canviarem per a començar a baixar pel barranc, ara mateix. Cada volta més gent s'interessa pel descens de barrancs. Un exemple és este curset d'iniciació, el tercer organitzat per la secció de barrancs i espeleologia de la Unió Excursionista de Tortosa. No és que sigui una novetat, però el que passa és que, pues, bueno, per la difusió que es fa als mitjans, la gent s'interessa i ara nosaltres ens hem trobat que el curset s'ha desbordat. Tenim 20 cursetistes, o sigui que estem al màxim que podem donar a la web. Tenim 20 alumnes, més o menys el 50% nois i noies. No, normalment l'afluència és més masculina, però, bueno, mai se sap. Aquest any ha sigut així, o l'any que ve és diferent. Però, bueno, ens alegrem que les noies s'animin. Bueno, n'he fet d'aigua no canaletes, només. I poca experiència, molt poca. Però amb ganes. Primer barranc o no? Primer barranc. I com ho veus? Amb bones expectatives. Ara anirem, farem uns grups i llavors, clar, has d'anar donant explicacions de com fer els muntatges, de com fer els salts, de com preparar-se. Tot això comporta que bé, la cosa se va enredirint i a poc a poc anirem passant el dia. No portem pressa. Som el primer grup i entrarem ja al barranc a veure com està l'aigua gelada. Ens trobem als ports, a les muntanyes que comparteixen les comunitats de Catalunya, Aragó i la Comunitat Valenciana, i anem a fer el barranc de la Paridora, que no sempre es pot fer amb aigua. Desafortunadament, no. Estem després d'un període de pluges, que és quan realment baixa este barranc, que és quan és més bonic. Ara estem a les primeres urgències i d'aquí un mes, dos mesos, ja deixa de baixar aigua, si no és que torni a ploure. Bé, estem allà al primer ràpel. Ara, en total, trobarem 11 ràpels. L'últim, el darrer, serà de 35 metres. Cada grup de cursetistes va acompanyat d'un parell de monitors que els ensenyen les nocions bàsiques del descens de barrancs, com, per exemple, la tècnica del ràpel, imprescindible en aquest esport. El barranc de la Paridora està ple de ràpels, alguns tan bonics com este que desemboca en una enorme badina. Barranc que se sol fer bastant, és bastant conegut en este sector del Massís del Port i està obert des de finals dels anys 80. Sí, és el típic barranc dels ports, de la part alta. No sempre són calcaris, en este cas este sí, però a la part nord n'hi ha molts que són de conglomerats, que estèticament són molt més bonics. Ja podeu veure que està ple de codines, de tolls, i llavors podem saltar, ja és molt aquàtic. Bé, molt bé. Tenim unes xiques que tenen ganes, que és l'important. Ai, per motivació de provar coses noves.
Sí, sí, m'està agradant molt, és molt xulo. A més, els monitors molt bé, molta paciència i molt bé. Perquè el curset ens ajuda a treure's la por de damunt del perill que poden tindre els esports d'aventura. Que no és tant, anem molt assegurats, has de confiar en el material i sempre hi haurà algú que està pendent de tu. Molt bons monitors, molt bon temps. El barranc és preciós. Aquí al port hi ha uns barrancs molt bonics. Tot i trobar-nos lluny de grans serralades, com poden ser els Pirineus o Prepirineus, el massís dels Ports presenta una agresta orografia amb pics i crestes entre els que naixen estrets torrents i congostos. Això fa que hi hagi molts barrancs amb l'únic problema de que ràpidament queden secs. No ha plogut prou i fa un mes baixava tot el barranc tot ple d'aigua i ara hi ha poca pluja, per tant, se seca. Al ser un terreny calcari, la roca calcària és molt absorbent i filtra l'aigua i es torna... Va per baix la grava. Fa un mes vam baixar pel mateix lloc i no vam tirar ni el ràpel, vam fer un tobogán. O sigui, hi havia 2 o 3 metres d'aigua, com a mínim. El barranc és molt més divertit amb aigua. Estem ja sentint sodoll d'aigua, vol dir que estem arribant a la confluència del barranc del Fedat de l'Algàs. Aquí tornem a trobar aigua. Com per art de màgia, l'aigua, que havia desaparegut durant un bon tros, torna a brollar en este punt, fruit de la confluència amb un altre barranc. Per tant, cal aprofitar l'ocasió per llançar-se a l'aigua. Aquí tenim un piló, que és la fita, on canvia el límit, la frontera administrativa entre Catalunya i l'Aragó. Este barranc, el barranc que és, de fet, és el riu Algàs, aquí estem a la capçalera que rep el nom de Paridora, és el límit administratiu entre Catalunya i Aragó, en un bon tram. En este bonic toll d'aigua ens ajuntem amb un altre dels grups de cursetistes, en este cas de xics, amb els que continuem baixant. Aquest és el salt més alt, allà hi ha un nivell, aquí és el segon nivell, i un més nivell més alt, si hi ha més aigua, podríem saltar des de dalt, però avui hi ha poca aigua, és impossible saltar de dalt. Pel que sembla, algun cursetista ha perdut la por del tot, ja que fins i tot en saltar s'atrevís a fer filigranes. El descens s'acaba amb un ràpel de 35 metres que va parar al fons d'un gran toll que en època de pluges està ben ple d'aigua, però avui eixim d'ací a peu i xut. Ara cal retornar als cotxes, remuntant el barranc per finalitzar al cap d'una hora assentats a taula al peu d'estes muntanyes de singular bellesa que són els Ports. Vinga, va. El barranc la Paridora. Un brindis amb cava posa el punt final a la jornada. It's day one on the trip, and I find myself in a place so far beyond my wildest dreams. If heaven is on earth, then this is it. Ens trobem a les Maldives, una illa paradisíaca situada a l'oceà Índic. The waves come tumbling in as I make my way to the lineup. Este és el lloc escollit per la surfista Catherine Clark per escriure el seu diari i passar uns dies entre les seues onades. It was everything within these moments. All of my dreams.
Però peronades interessants les de Kira Point, al sud-est de Queensland. Així trobarem alguns dels millors surfejadors australians del moment. Avui l'aventura a la xarxa va de surf. A internet podeu trobar diversos clips molt interessants com este anomenat Moments, on veureu imatges espectaculars dels diversos surfistes que integren l'equip Quicksilver. No podíem acabar sense conèixer Bethany Hamilton, una de les millors surfistes femenines del món, a pesar de tindre només un braç. L'altre el va perdre a causa de l'atac d'un tauró. L'australiana és un exemple de superació i les dificultats no li han impedit continuar practicant el que és la seua passió. L'acompanya Alana Blanchard, la seua millor amiga i també gran esportista. As we lay in the sand and we stare at the sky, watch the moon dancing wide as the stars let your eyes on my eye. There's no place on earth I'd rather be. Fa un parell d'anys vam fer un barranc que ens va deixar bocabadats. Badines, forats, tobogans, salts i màxima diversió. El barranc del riu Challes, a la província de A Coruña. Avui hem volgut tornar, però per un motiu concret molt relacionat amb esta imatge. 2003, un grup ecologista denunció a l'empresa Ferroatlántica, la propietària d'esta presa, perquè no deixaven passar un caudal ecològic, el caudal mínim exigido per llei. En 2011, abril de 2011, salió la sentència obligando a los propietarios de la presa a soltar ese caudal ecológico. Lo que llevó a que este barranco que llevamos haciendo desde 1999 sufriera cambios muy importantes por el caudal. Esta considerable inyecció d'aigua baixa durant tot l'any, de manera que trobarem este cabal tant a l'hivern com al cor de l'estiu. Això ha transformat el barranc completament, convertint-lo en un dels més potents de la península i que resta a veure amb el que ara fa només dos anys van visitar. Per demostrar-ho, un exemple prou eloqüent. Fa dos anys començaven caminant per dins d'una antiga presa. En el punt més fons, l'aigua no ens arribava ni als genolls. Fins i tot van passar a l'altre costat per una de les antigues comportes de la paret, ja que d'aigua pràcticament no n'hi havia. Fixeu-vos ara com està esta mateixa presa. Però fa només dos anys caminàvem tranquil·lament, ara hem de nadar per obligació. Està plena fins dalt. I mireu com està la comporta per on abans tan sols baixava un xicotet fil d'aigua. Evidentment, hem de buscar una ruta alternativa per passar a l'altra banda de la presa. A partir d'ací, comença realment el barranc del riu Challes, també conegut com a barranc de l'Ézaro. Tornem a viatjar en el temps. Fa dos anys estaven caminant per un canal obert a la roca, antic llit de desguàs del riu durant les obres de construcció de la presa. Ara res de caminar. Ens podem deixar endur per l'aigua corrent avall. De fet, esta serà una constant durant tot el barranc. Antigament, a partir d'ací, venia un tram molt bonic on la roca polida i compacta formava forats de diverses grandàries com si foren xicotetes banyeres, algunes de les quals estaven intercomunicades per un sifó.
La roca, combinada amb l'aigua, formava diversos tobogans, convertint el barranc del riu Chayas en un dels més divertits de la península. Ara la força de l'aigua ha desbordat per complet totes aquestes marmites i ha donat pas a una successió de salts i cascades. Per poder-les superar, cal estudiar molt bé l'operació. En alguns trams, el més prudent és baixar caminant pel costat. En d'altres, l'única solució és traure les cordes i fer un ràpel. Els més atrevits, com Borja, prefereixen baixar pel dret. Es uno de los barrancos más potentes de Galicia. En ciertos tramos es más divertido porque podemos coger ciertas lenguas de agua para jugar con ellas, algún remolino pequeño, podemos jugar con ellos, pero después hay algunos rápidos, algunas caídas de agua, que el problema es que debajo de la espuma, recordad siempre que hay piedras, ¿vale? Y en estas pequeñas cascadas, si te arrastra por ellas, además de poder quedar en un rebufo y del que es bastante complicado salir, uno se golpea, se puede hacer daño, se puede dar golpes serios. Por tanto, peligro, los barrancos acuáticos, hay que saber uno dónde se está metiendo. Y sobre todo este, porque tiene mucho caudal y mucho, mucho desnivel. Cascades com esta resulten una autèntica trampa. La força amb la que baixa l'aigua faria que se'ns enduguera avall i mireu quin és el tram que ens espera. Per este motiu, a l'hora de creuar d'una banda a l'altra, els nostres companys sempre tenen a punt una corda per qualsevol contratemps que puga sorgir. Ens remuntem una altra volta a la primavera del 2010. Així podem veure com la morfologia del barranc del Chayas en este punt era completament diferent. Badines com si foren enormes jacuzzis, una espècie de parc aquàtic construït de forma natural damunt d'este granit que s'ha anat polint amb el pas del temps i que havia donat lloc a una retafila de tolls arrodonits separats per xicotetes cascades que feien les delícies de tot barranquista. Per gaudir d'este lloc no calia ser cap especialista, senzillament deixar-se emportar per l'aigua i passar-se-ho bé. Però ara el tram de les marmites, com era conegut abans, resulta molt perillós. Per això, primer voregem la cascada per un costat, ajudats per una corda que actua de cable de vida. Després baixem també encordats per la roca. Vistes les circumstàncies, seria molt perillós intentar ficar-nos enmig d'esta furiosa corrent d'aigua, ja que a pocs metres hi ha una immensa cascada. Ara bé, com que cal creuar a l'altra banda, ho farem amb total seguretat. És a dir, travessarem encordats per si la corrent ens arrossega. El primer en fer-ho és Òscar. Un colp a l'altra banda subjecta la corda. Després és el torn d'un altre company que rellisca just a l'últim moment. Afortunadament, està a temps d'arribar a l'altra banda, no sense haver-se engolit un bon glob d'aigua. Després passem la motxilla i la resta de material per la corda. I finalment és el torn de Borja. És molt convenient conèixer bé el riu per a gaudir-lo sense emportar-nos cap ensurt, ja que la força de l'aigua és incontrolable. Finalment, el barranc es precipita en una caiguda lliure de 60 metres. Antigament, fent un ràpel, es podia baixar sense massa problemes. Fixeu-vos bé en esta imatge i quedeu-vos-la en la retina. Això és el que ens vam trobar fa un parell d'anys. Mireu ara en què s'ha convertit este salt. Una impressionant cascada que baixa per diversos llocs i que necessitarà una bona tècnica i l'aplicació dels cinc sentits per poder-la baixar.
Hace unos años este barranco se hacía un grupo experto en unas 2 horas, más o menos. Ahora lleva más tiempo porque hay que jugar, hay que evitar los rápidos, hay que cruzar, hacer muchas contras y muchos backs de una línea a otra. Entonces ahora lleva bastante más tiempo, en torno a unas 4 horas un grupo experto, más o menos. Esta cascada desemboca una ría xicoteta que va a parar a la mar. De fet, el del Xalles és un dels pocs barrancs de l'Europa meridional que desemboca directament al mar amb una cascada. I quina cascada! El ràpel passa just pel seu costat. Si pel que fora ens posàrem davall, la força de l'aigua ens destrossaria. Al final de la vesprada, els rajos solars entren fins al fons de la ria. Això, juntament amb l'aigua polvoritzada, dona lloc a un vistós arc de Sant Martí que ressalta encara més la bellesa d'este llogaret de Galícia. Finalment, guardem les cordes i, coincidint amb la posta de sol, fem l'últim salt del dia que culmina un dels barrancs més potents d'Espanya. Tot i l'amenaça dels núvols, que després van acabar precipitant en forma de pluja intensa sobre el canal olímpic de Castelldefels, finalment es va poder disputar la primera edició del Fast Triathlon. L'objectiu d'esta prova és el de popularitzar la triatló, per això es disputa amb distàncies relativament curtes i aplegant esportistes d'alt nivell. En este cas, eren 2,5 quilòmetres de carrera, 750 metres de natació i 2,5 quilòmetres més corrent. La secció de bicicleta es va haver de suspendre perquè la pluja havia deixat el terreny impracticable. La victòria en categoria masculina va ser per a Jordi García, amb un temps de 26 minuts i 53 segons. Anabel Gràcia va ser la vencedora en fèmines per davant de Sara Loer. Avui volem donar-vos unes quantes recomanacions que cal tindre en compte en cas de tempesta. Si estem a l'aire lliure, cal allunyar-se d'objectes metàl·lics, però a l'interior d'un cotxe ben tancat estarem relativament segurs. Millor entrar en un refugi o una casa i tancar portes i finestres perquè no hi haja corrents d'aire al seu interior. Si estem en un descampat, mai protegir-se davall d'un arbre aïllat, millor a l'interior d'un bosc homogeni. Si estem en una cresta o al cim d'una muntanya, és urgent marxar. Si no podem, cal estirar-se al terra, a ser possible, sobre la motxilla. Recordeu que una persona afectada per un llamp es pot revifar amb massatge cardíac i respiració boca a boca. Kilian Jornet va presentar el seu nou projecte personal, Summits of My Life, el passat dimarts. L'objectiu és fer realitat un somni que consisteix a anar a les principals serralades del món i pujar i baixar el més a pressa possible els cims més emblemàtics del planeta al llarg dels pròxims 4 anys. Entre ells, el Serví, l'Elbrus o la Aconcagua, culminant amb l'ascensió a l'Everest que té previst dur a terme l'any 2015, una ascensió que farà sense oxigen i amb el mínim material possible. L'important no és batre el rècord, sinó és la forma de fer-ho, la forma d'anar a la muntanya, a l'anar el més lleuger possible, no només d'equipament, sinó també intentant no deixar rastre a muntanya, és a dir, sent nosaltres mateixos els que hi anem sense ajudes externes. Bueno, el projecte va néixer, jo crec que des de que era nen, no? Era petit i els pòsters que tenia a l'habitació, els llibres que llegia dels meus pares eren d'aquestes muntanyes, eren d'això, i al final doncs, et van entrant aquestes idees al cap. I quan vaig començar la competició doncs, em va venir aquesta idea de fer aquest cim ràpid. I ha sigut durant aquests últims anys que s'ha anat gestionant aquesta idea. I aquest any he dit, bueno, doncs, és el moment de llançar-se, de provar-ho. Nadie nos dijo que fuéramos. Nadie nos dijo que lo intentáramos. Nadie nos dijo que sería fácil. Alguien dijo que somos nuestros sueños, que si no soñamos, estamos muertos.
Amb imatges del vídeo de presentació Summits of My Life ens acomiadem fins la pròxima setmana. Nuestros pasos siguen el instinto que nos lleva a lo desconocido. No miramos los obstáculos que hemos superado, sino aquellos que vamos a superar. Nosotros mismos. No somos ni corredores, ni alpinistas, ni esquiadores, ni tan solo deportistas. Somos personas. No estamos seguros de conseguirlo, pero estamos convencidos de conquistar la felicidad. ¿Qué buscamos? Quizás vivir.